¿Qué pasa, gent? Com vos va la vida? A mi m'ha bé i a més. I espero que a vosaltres també. A veure, avui estem aquí. Zona de lançament. Zona de lançament, sí, així es diu en català. I doncs... A veure que ens trobem per aquí. En canvi d'arma directament em dic això. Mira, que ja anava amb una totxa. Amb una totxa anava aquell tio. Mare que el va parir aquell tio. Ja sabia el que feia aquell tio. Ai. La vida. Collons, què és això que m'emporta? Què és això? Doncs pujo damunt seu. Mira, mira, mira que pro que soc. Mira, mira. Però cap ha estat que me n'he anat. Està trolejat, nen. Això ha sigut un troll d'última hora. D'última hora. Ai. Allí hi ha algú. Oh my god! Oh, el meu Déu, per favor, aquell tio anava tot motivat. I a damunt em donen assistència, doncs vaya caca de la vaca. Controles, i qui em mata, que me cago en tot, me cago en tot. Mira aquest tio, però que desgraciat, per favor. M'han disparat, però no m'han matat perquè són uns desgraciats. Sabeu? Són uns desgraciats. A veure, aquí hi ha algú. Hola, aquí hi ha algú? No hi ha ningú, pipolutxos. A veure. Mira! Oh my god! Aquest tio, per favor. Oi, que em maten! La mare del pollastre, aquell tio. Sabia d'on era jo. Que no estem tan mal! Collons, se'l ha disparat per aquí. A veure... Cuidao! Aquell tio, ho sabia. Ai, pipolutxos. Que malament que estem tots! I em poso a recargar per què, collons, em poso a recargar. No m'ho puc creure, pipolutxos. I no es veu res, collons. Cuidao! M'han tirat una granada. Mira, que desgraciat. Collons que em maten. Pel costat, el pelut. No, sí. Una doble, m'he fet una doble. M'he fet una doble, collons que em maten. El pelut, tio, el pelut. M'indigna, el pelut m'indigna. Collons, una mica més. I no el mata aquest desgraciat. El pelut del meu equip em tapa. Però qui mata aquí? Home, que jo controlo, saps? Tira'm una cosa d'aquesta. Per detrás el pelut, tio, el pelut. Gràcies a la vida. No, mira-lo, ara potser sí. Però cuidao que el pelut està allí. Em mata el pelut. Això no puc creure'm, tio. Que això és una mica complicat, saps? Que et mata i et fa... És que et canvia un WhatsApp, saps? Doncs això és una mica com el rosa mariposa, bueno. Cuidao amb el gos! Tio, el gos, tio. Mira, el pelut, tio, el pelut. Quina, el pelut. La mare del pollastre, el pelut. La mare del pelut. La seva família, que en maten. Mira'l. Però per què em mata a mi? Ai. Que peludos. Per què em mata aquell desgraciat? Aquell desgraciat Xavier no està menjant. Home, que això ho sé jo, que fots aquí amb el Franco, tio. Em maten, tio. Això no, tio, això no. Mira, aquest desgraciat.
Ah, mira que venía un tip por detrás. Tío, no sabía yo. No sabía nada. No passia nada. No passa res, pipoluchos. Ja veuràs com ara vindran per aquí. A veure. Cuidao! Doncs no. Mira el pelut del monqui. Amb el caigui la pilota amb el desgraciat. Mira'l! Mira'l! Ai! Collons, m'està molestant una mosca! La mare de la mosca. Però què fot aquell tio tan lento? Per favor! Ah, mira que dalt el meu equip aquell. Cohete Trinity aliado en camino. Però amb molt de compte. Oh, collons. Mira que estan aquí. Collons. Ja veuràs com venim aquí. Esperant que venim aquí tots! Fiesta, home! Collons, que em mataran per baix. No volem que passi això, veritat? Veritat? Cohete Trinity aliado en camino. Se va per aquí també. Veure. Cuidao per aquí. I que em quedes. Collons, no hi ha ningú de l'altre equip. Però què ha passat en aquell tio? Que s'ha disfuminat, aquell tio s'ha disfuminat en l'aire. Ai, que malament que està la gent avui en dia. A veure, ara. Com aliado activo. Mira, estan aquí. Que ho sé jo! Mira, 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 mira. Estaven allí tres tios. Què fot aquell tio reixant a l'aire? Per què reixes a l'aire? La mare del pollastre. Que em tiro un terra, que em tiro un terra! I ara mato. Però què? M'estàs contant, nen? No, coses de la vida, saps? A veure. No veig res en aquest! Oh! Ai, que em venen per aquí, no em venen pepoluchos, que jo controlo. A veure, anem per baix. Perquè encara anem per baix. A veure si hi ha algú. Estem dalt, ara estem dalt. És que em ratlles, tio, és que em ratlles, saps? Saps? És que em ratlles, tio. No, tio, és que em ratlles, tio. Mira, mira, ara no trobo ningú per aquí. Mira, tio, és que em ratllo, tio. Mira, tio. No, s'ha enterat de la pel·lícula! Aquest tio del meu equip m'ha fotut un susto. Oh! Però quin susto, collons! Està allí! No vull que em matin com abans. Seré massa dur per mi assumir així tan fortament. A veure, anem a espai per si les mosques. A veure, Salim! Me'l lleven! Per què a mi? Oh! Ha flipat aquell tio. No sabia ni què feia per aquí. Estava allí amb el seu moment tutti frutti, allí, tacallà. Mira, anem a agafar una cosa d'aquestes. A veure. Aquesta, a veure. Cuidao perquè em penso que estem per aquí. Vale, no. Doncs em trec aquest. I ara aquest. Vinga! S'acaba la partida! Pipoluchos! Oh! Oh! Sí! Sí! Quedo positiu. Home, no em diguis que no quedo positiu, que sóc el puto amo, saps? Doncs, Pipoluchos,
Em tinc que despedir de vosaltres. Espero que us hagi agradat el vídeo d'avui. I fins un altre, pipolutxos. Espero que ens tornem a veure més aviat, d'acord? Adeu a tots, pipolutxos.